cremallera una mica patats. Tornem a la civilització, aquí és un món de pau. I no sé què s'ha patat. Està ploguent. Saps què està? Això, el gas. Has vist? Bueno, hem pujat tot això que veieu, ho hem fet de pujada des de Monistrol fins a dalt. L'excursió ha durat bastant, perquè encara té, no? No, ha sigut una hora. Des de Monistrol fins a dalt al monestir ha sigut una hora clavada. Sí, és l'únic que hem clavat. Però ens ho hem passat molt bé.